Hola, bona tarda. Què voleu saber? D'on venien les fruites? Ui, quina? Les taronges. Les taronges venen de València. Aquestes venen de Girona. Aquesta és la Golden, aquesta ve de Lleida. Mira, aquí ho poso, veus? De les Terres de Ponent. Saps on estan les Terres de Ponent? Lleida. I les mandarines? De València també. Tot el que és cítric ve de València. O del I Llevant. on agafen la fruita? Del Mercabarna, que és el mercat central, on venen tots els magazamistes, i d'allí és petit, anem amb els nostres camionets i les portem al mercat. I per què no l'agafen els arbres? Perquè seria massa feina, perquè no pot estar venent i collint a la vegada. Llavors collen els pagesos, o venen els dels magatzems que les conserven i després l'envien a Barcelona. La meva fruita preferida és la síndria, perquè està fresca i també perquè dona energia